L'ultralleuger pilotat pel ciutadà holandès resident a Barcelona s'ha enlairat d'aquest aeròdrom de Binissalem avui de matí. Per causes que ara investiga la Guàrdia Civil de Muntanya, l'avioneta s'ha estavellat en aquesta zona de Sacomafreda, al municipi d'Escorca, ben al mig de la Serra de Tramuntana. El sinistre ha provocat un incendi, el fum del qual ha alertat alguns excursionistes que han telefonat tot d'una als bombers de Mallorca. Ens han confirmat que se tractava d'una avioneta que havia caigut per la zona de la Font del Prat i hem tardat en poder arribar perquè és una zona molt difícil d'accedir i quan hem arribat hem confirmat que hi havia una persona dins l'avioneta. Es tracta d'un empresari holandès resident a Barcelona i que viatjava sovint a Mallorca els caps de setmana per pilotar avionetes a l'aeròdrom de Binissalem. Ara la Guàrdia Civil investiga què ha pogut passar. Està en mans de la Guàrdia Civil, que s'ha traslladat amb el seu helicòpter, i quan el jutge autoritzi o delegui la Guàrdia Civil podran fer l'aixecament del cadàver. L'autòpsia del cos del finat es realitzarà a l'Institut Anatòmic Forense de Palma. Les flames de l'accident han provocat un incendi a la zona que ha cremat en manco d'una hectàrea de càrrecs. La dificultat de l'orografia ha fet que només poguessin actuar en l'extinció els mitjans aeris de l'Ibanat.